El Lleida Esportiu va caure ahir derrotat per 3-0 al camp de l'Ontinyent i amplia així la seva llegenda negra al Feu Valencià. Un penal força rigorós contra els lleidatans al segon temps va castigar un Lleida que fins aleshores havia tingut les seves opcions. El Lleida encadenava ahir la tercera jornada sense puntuar després de perdre davant l'Ontinyent per 3-0. Per quart any consecutiu, els lleidatans tornaven amb les mans buides del camp del Clariano en un partit que el seu rival no va ser superior i que els va doblegar a partir del primer gol en contra, després que l'àrbitre xiulés un penal força dubtós. Els blaus ahir de taronja sortien al terreny de joc amb ganes de passar pàgina a l'últim partit a casa i ben aviat, abans del minut 1, tenien el primer en una bona acció de David Jiménez que Alberto enviava a córner. El Lleida tenia el control de la pilota, però els valencians arribaven més a la porteria d'Ibáñez, tot i que fins al descans tindria un partit d'allò més plàcid. Durant aquest primer període, poca cosa més a destacar, a banda d'un xut amb intenció d'Imaz, però sense sort. A la segona meitat arribava la jugada clau del partit. Una pugna entre Casquero i Javi Gómez dins de l'àrea blava finalitzava amb el migcampista lesionat i amb pena màxima en contra els lleidatans. No la valoraré perquè no l'he vist. No l'he vist. Va, jo crec que això és la sort. A les àrees doncs has de tenir un puntet de sort en aquestes accions. Avui no l'han tingut, crec que ha estat decisiva i no ho sé, quan ho veiem a la televisió doncs potser podrem valorar-ho. El meu entrenador diu que... Ai, perdó, el meu jugador diu que es falta, al contrari. No sé, crec que són jugades difícils pels àrbits, però davant dels dubtes, jo si fos àrbit no xiularia tan alegrement un penalti en acció així. Amb aquest gol, els de Mili Vicente perdien el nord al partit i l'Ontinyent no aprofitava per sentenciar amb dos contres de manual, que deixava els lleidatans tocats i enfonsats. El 3-0 final era un resultat immerescut pels de la terra ferma, però que confirmava una vegada més la seva fragilitat defensiva. Amb aquesta nova derrota, el Lleida es manté amb 10 punts a la taula i a una victòria de distància de la zona de descens.